Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo dels còmics del Senyor Dolent. Avui parlaré d'un parell de còmics d'un autor americà, Kurt Busiek, que són fonamentalment aquests. Els ensenyo per fardar una mica, que els tinc signats pel guionista. Marvels i Astro City. Marvels és un còmic que es va publicar el 1994 on repassem la història dels personatges dels còmics Marvel, més o menys, des dels anys 40 fins als 70, aproximadament, 70 i escaig, des del punt de vista, i això és la diferència, des del punt de vista d'un personatge del carrer, una persona del carrer, un periodista, en aquest cas fotògraf, que vol anar a Europa perquè és on hi ha la guerra, l'acció i les coses, i es troba a Nova York i comencen a aparèixer personatges superpoderosos i aleshores es narra com els rep la premsa, com els rep la gent i quina és la reacció amb aquests personatges. El primer era una sèrie de 4 volums, s'ha editat de diferents maneres, jo tinc aquesta edició. El primer es centra en els anys 40. Als anys 40 la companyia Marvel ni tan sols es deia Marvel, es deia Timely, i els personatges que tenia eren Capitán Amèrica, eren l'Antorxa Humana, Namor i l'Hombre Submarino. Bàsicament es tractava de combatre el gran personatge de la competència, el primer superheroi més o menys, que seria Superman, i motivar la gent, mobilitzar la gent per anar a la guerra. Aquests personatges, tots ells anaven a Europa i ajudaven a derrotar Hitler. També s'enviaven al front per animar les tropes perquè l'alfabetització de les tropes era la que era, els còmics sí que els podia llegir fàcilment i si a més els motivava per guanyar la guerra, doncs molt millor per tothom. I en aquest primer volum es repassa aquests primers superherois. Torxa Humana, Namor, etc. en un clima on als Estats Units les ganes d'anar a la guerra tampoc són excessives, intueixen que hi hauran d'anar, i és això, l'acció, el que importa s'està decidint a Europa i ells estan allà com a espectadors decidint si entren o no entren, tots sabem que acabaran entrant i la història va anar com va anar. Molt bé, això és el primer volum. Marvel aquí ni tan sols es deia Marvel. En el segon ja és el naixement, el que es coneix com l'era Marvel de los còmics. Als anys 60 i escaig va començar Stan Lee a crear personatges nous, a donar un aire diferent a les sèries i va crear tota una sèrie de personatges que encara ara duren. Va renovar tot el gènere, s'ha discutit si tenia més responsabilitat el dibuixant, ell, etc., com fos, però és el que va passar. Aleshores, en aquest número tenim Spider-Man, tenim els Quatre Fantàstics, Vengadors, i tenim també la Patrulla X, els X-Men. I els X-Men vistos, que és una cosa que en els còmics s'explicava, però que quedava vist diferent aquí, amb el dibuix d'Àlex Ross, el tipus de dibuix que fa, que les pàgines estan pintades més que dibuixades, es veu molt aquest recel que generaven. Els superherois eren superpoderosos perquè venien d'un altre planeta o havien tingut un accident o el que fos, però els mutants estaven entre nosaltres. I es pot fer un paral·lelisme, els americans l'han fet molt amb els jueus, les lleis de Nuremberg i tot això que abrogava per una segregació, però també es podia fer amb el tracte que tenien les minories, afroamericans sobretot, estats segregacionistes, etc. I una gent que són com nosaltres però una mica diferent, que el que volen és la integració. Això per una banda, són superherois i fan coses de súpers, això és el que és. En el tercer dels volums, que és aquest d'aquí, la portada, si sabeu una miqueta de còmics, deveu saber, i potser us sona, es narra el que van ser els números del 48 al 50 dels Fantastic Four, els Quatre Fantàstics, amb aquest punt de vista sempre de gent del carrer, de gent de fora, i el que va ser l'arribada de Galactus. Clar, com que nosaltres llegíem els còmics i veiem Galactus, el devorador de mundos, ja ens imaginem que bo no deu ser. Era una mena d'apocalipsis. I els còmics jugaven amb un doble sentit que aquí es perd si no saps anglès. Galactus portava una G ben gran dibuixada al pit. La G de Galactus és també l'inicial de Déu en anglès, de God. Els dibuixants van voler jugar amb la idea d'aquest Déu ve i acaba amb el món i fa l'apocalipsis. Arriba Silver Surfer, Estela Plateada, el seu heraldo, arriba i el món s'enfronta a una possible fi, i això narrat des de la gent del carrer. És molt espectacular
I, quan he dit que la cosa ha arribat més o menys fins als anys 70, aquest còmic, aquesta portada, és Spider-Man, el reflex del Duende Verde i Gwen Stacy. Gwen Stacy era la nòvia de Peter Parker, no sabia que Peter Parker era Spider-Man i els guionistes van decidir matar-la. Va ser una de les morts més sentides pels fans en el còmic i doncs narrarem això. Surten diferents personatges, però el protagonista, el fotògraf, aconsegueix fotografiar el punt exacte en què, caient del pont de Brooklyn, Spider-Man intenta rescatar-la, sembla que sí, sembla que no, és que no, ja us ho dic ara, i també és una mica com el punt final, aquest repàs, el fotògraf decideix doncs, que ja n'ha vist prou, que es retira, que es jubila, però hem repassat des dels anys 40, quan Marvel no es deia Marvel, fins un punt als anys 70 o així, en el que doncs, ja Marvel ja estava encarrilada, diguéssim, uns dels punts que amb el pas del temps també sabem que són més significatius de la història. Amb la distància dels anys hem vist això. Molt bé. Aquest còmic va funcionar molt bé, als aficionats del còmic va agradar moltíssim, als aficionats de Marvel més, per motius obvis, però va obrir com una escletxa. Busiek, el guionista Kurt Busiek, va trobar un filó que potser es podia aprofitar més. Aquesta mena de revisionisme dels còmics des d'un punt de vista més actual, des d'un punt de vista de la gent del carrer, què és viure en una ciutat, en un lloc on hi ha superherois, com això afecta a la gent, com afecta doncs, als periodistes que han d'intentar explicar les coses que passen, etc etc. I aquest filó va decidir aprofitar-lo. Va sortir de Marvel, va anar a Image, una empresa de la que ja vaig parlar en un altre còmic, i allà, amb total llibertat, va crear Astro City. Astro City es va publicar primer en comic book, després s'ha recopilat en còmics, i el primer volum aquest, concretament, es subtitulava Vida en la gran ciutat. Torna a fer el mateix, des del punt de vista de la gent, els superherois. Però, amb una... Clar, ha marxat de Marvel, no està tampoc a DC, està al seu aire, i ha de crear ell els seus personatges. Aleshores, crea Astro City, la ciutat, que sempre surten els còmics al cartell, és Astro City, conduzca con cuidado, i ha de crear personatges ell. Els personatges són versions disfressades, algunes freguen el plagi, però bé, no del tot, de personatges de Marvel o de DC, bàsicament. Aquest personatge volant amb una capa, doncs, podem suposar que és bastant Superman. Aquests personatges recorden una mica el que seria Batman i Robin. Aquí tenim a un que, bé, francament, és la cosa, però no és la cosa, i a més aquest grup té la conya de dir-li la primera família, First Family, FF, com Fantastic Four, que a més Fantastic Four tenien el sobrenom de la primera família de l'univers Marvel, perquè estaven, excepte la cosa, estaven emparentats entre ells, dos casats, el cunyat, etc. Juga amb això, però ho reversiona. Des del punt de vista nostre, des del punt de vista dels anys 90, perquè Astro City va començar el 95, agafa aquest univers, agafa aquests personatges i potser fa les aventures que no li haurien deixat fer de Batman, les aventures que no li haurien deixat explicar dels Quatre Fantàstics, Superman, hi ha un personatge que és molt semblant a Spider-Man, hi ha personatges més del carrer, hi ha personatges que formen part de l'AMPA, del Lumpen, també tot això. És un còmic molt xulo, és un còmic que agrada molt i que si t'agraden els còmics de superherois, t'encanten. A la gent que no li agraden, li poden agradar també, i si és el teu tema, t'encanten. Dues anècdotes reals sobre aquest còmic. Un company meu a la universitat, era lector de còmics, li va deixar a la seva xicota d'aleshores alguns còmics d'Astro City quan es publicava en comic books, en grapes. I li van agradar. I després li va deixar altres coses. Li va deixar altres coses que eren els primers números de X-Force dibuixat per Rob Liefeld, un dibuixant que va marxar a Image. La reacció de la nòvia va ser: què m'estàs donant? Torna'm a donar l'altre, que era el bo.
una noia que no llegia còmics. I després, una, que aquesta la conec personalment, una noia que sí que era lectora de còmic i bastant de còmic americà, no s'havia llegit en el seu moment, no estava enterada que existia Astro City, i en un club de lectura li van posar el primer volum d'Astro City. Els clubs de lectura donen un còmic i al cap d'un mes tornes, el comentes, etc. Quan va tornar el mes següent, va agafar tota la col·lecció, els 7 o 8 volums, i se'ls van portar a casa en préstec i els va devorar, perquè li van encantar. És a dir, si no sou gaire lectors de còmics, us pot agradar. Si sou lectors de còmics de superherois, us encantarà, perquè no és el mateix de sempre. Igual que quan vaig parlar dels Next Men de John Byrne, és el còmic de superherois com si no hagués d'estar fet per nanos de poca edat i poc capacitats. Són còmics intel·ligents, interessants, molt ben dibuixats. Astro City està dibuixada per Brent Anderson, tot i que les portades són del mateix que feia les portades de Marvels, d'Alex Ross, i es va publicar una part per Norma, després s'ha anat canviant d'editorials perquè els drets han anat passant d'una banda a l'altra, però encara es poden trobar aquests còmics perquè la vida editorial que han tingut és dilatada, i són uns còmics que us convido a llegir. Si us agraden els còmics, us agradaran segur, i si sou una mica escèptics, segurament amb el primer còmic potser no us enamorareu del gènere, però reconeixereu que es poden llegir. Això és tot. Si us ha agradat, feu m'agrada, subscriviu-vos i fins a la propera. Salut i còmics!